Benvinguts a un nou vídeo de Servei Màrqueting Digital. En aquesta ocasió parlarem de LibreOffice Calc i en parlarem en concret de les funcions estadístiques més bàsiques. Farem un repàs a la mitjana, desviació tipus, mediana, moda, max i min. Ho farem pas a pas i veureu com és molt clar i entenedor. M'acompanyeu? Anem a treballar les nostres funcions estadístiques amb aquesta base simulada que té nom, cognom, una sèrie d'assignatures, unes notes per cada un dels alumnes i en voldrem saber la mitjana per alumne, la màxima per alumne, la mínima per alumne i per assignatura voldrem saber la mitjana, la desviació tipus, la mediana, la moda, el màxim i el mínim. Anem per feina i ara us ho explicaré. Les funcions en LibreOffice Calc poden ser declarades directament posant el signe igual, el nom de la funció, en aquest cas, per exemple, mitjana, perquè me la sé, parèntesi, i anar col·locant els diferents valors separats per punt i coma, diferents valors separats per punt i coma, diferents valors separats per punt i coma i parèntesi. Però, com veieu, això és un sistema una mica feixuc per anar a fer-lo. No és el cas i ho podem fer una mica més àgil. Ho podem fer més ràpidament escrivint la mitjana, parèntesi, el rang e intro. D'aquesta manera ja ho tindríem. Aquesta és una manera. Altra manera de fer-ho és mitjançant el botó que trobarem a la barra d'eines. Però, i si no trobem aquest botó, ens hauríem d'anar al menú, inserir, funció. Ens sortirà un quadre de diàleg on tenim totes les funcions classificades. Per exemple, aquí ara ens interessen estadístiques. Amb aquest quadre les podem buscar o també amb el quadre de cerca. Busquem mitjana quan no ho sabem i aquí ens explica, en aquest diàleg, doncs, la sintaxi que té. I podem tirar endavant i entrem en un assistent que ens ajuda a construir la funció passant-li els paràmetres. Com ja ens ho sabem, que sabem que és la mitjana, anem a treballar ara la mitjana. Totes les funcions, siguin la mitjana o la màxima, es treballarien de la mateixa manera, o bé amb el botó per l'assistent, o bé amb insereix funció. Funciona exactament igual. Aquí faríem la mitjana. La mitjana es tracta de la suma dels valors dividit pel nombre de valors. En aquest cas seria 4. La funció mitjana ens ho fa automàticament. També és coneguda en altres sistemes o programari com a promig. Anem a calcular-lo, com ho teníem abans, mitjana, rang e intro. I ara per a fer la resta dels assistents seria tan senzill com baixar amb el punter. Això és com altres fulls de càlcul. I ara, per a tenir la mitjana a nivell d'assignatura, ho hem de fer per cada columna, doncs procedirem de la mateixa manera. I per a fer-lo extensiu a la resta, doncs esperem que tenim el punter d'aquesta manera com una creu i ara arrosseguem fins a acabar-lo. Ja tenim feta la mitjana. Anem a treballar ara la desviació tipus, coneguda també com desviació estàndard. La desviació tipus ens dona la raó de dispersió dels valors respecte del promig. En aquest cas, que tenim aquí a dalt a la dreta, veiem uns valors molt propers al promig. La desviació tipus és molt petita, és molt baixa, seria de 2. En aquest exemple que us he posat aquí, els valors són més dispersos. Hi ha uns valors amb molta distància entre ells i el promig
que toca d'aquests tres números, la desviació tipus és molt més alta que en el cas anterior. Anem a treballar ara en el full de càlcul la desviació tipus. La desviació tipus en LibreOffice Calc és una funció que es diu desbest. La podem escriure directament, desbest. Hi ha diferents variants, però a nosaltres ens està bé aquesta, desviació estàndard, i la farem per l'assignatura. Col·locarem el parèntesi, seleccionem el rang i fem intro. La desviació en la nota de literatura, la desviació tipus, està ben baixeta. Fem el mateix per a la resta d'assignatures, és tan senzill com esperar que el ratolí estigui en format de creu i l'extenem. Anem a treballar ara la mediana. La mediana és una funció que ens dona el valor que està al mig entre una sèrie de valors. En aquest cas, crec que es veu amb claretat, el 36 en aquesta sèrie de valors està al mig. Hi ha 5 valors per sota i 5 valors per sobre. Anem doncs a treballar la mediana en el nostre full de càlcul. La mediana en LibreOffice Calc, en edició en català, com la que tenim aquí, es diu així, mediana. No mitjana, mitjana és per a no confondre, perquè mitjana és la funció del promig. Aquí es diu mediana. Col·loquem l'igual, escrivim mediana. Recordeu que ho podeu fer per l'assistent, però aquí ho farem perquè hem assolit una competència per a poder escriure aquestes funcions. El mateix, farem la mediana de literatura. Intro, i tenim la nota, que és la mediana, la que està just al mig, entre el màxim i la mínima, que es veu aquí, que és un 0 i que és 9,50. Vale. Per estendre la mediana a la resta d'assignatures, el mateix, cliquem amb el botó esquerre del punter del ratolí i estenem. Ja tenim feta la mediana. Ara anirem per la moda. La funció moda ens ofereix el valor més repetits dins d'una sèrie. Aquí tenim un cas que es veu molt clar. Hi ha 2 cops el valor 7,25, no n'hi ha cap altre. Anem doncs a treballar la moda en el nostre full de càlcul. Escriurem moda, parèntesi, i seleccionarem intro, ja ho tenim. Evidentment la moda és el valor 7,25 per al cas de literatura. Mirem per a la resta d'assignatures del nostre exemple i ja tenim aquí la moda de l'anglès, la moda de filosofia i la moda de ciències. Després arreglarem això, coses de format. Anem a treballar el max i el mínim, que són bastant més senzills. La funció max ens retorna el valor màxim d'una sèrie de valors que hem proporcionat. En aquest exemple es veu amb claretat que el valor màxim, en aquest cas, és 9,5. Anem a treballar-lo al full d'exemple. Tenim en aquest cas màxim i mínim per alumne i màxim i mínim per assignatura. Ens col·loquem ara en el quadre per alumne i escriurem màxim. Agafem el rang i fem intro. Per a fer-lo extensiu, el mateix. Ens posicionem, el punter es posa en forma de creu, cliquem el botó esquerre i arrosseguem sense deixar-lo anar. I ja tenim la màxima per cadascun dels alumnes. Fem el mateix a nivell d'assignatura. Escriurem max, parèntesi, i el rang, que en aquest cas és la columna de l'assignatura. Fem intro i ja ho tenim aquí, el màxim per columna. Per fer-lo extensiu, de la mateixa manera. Déu-n'hi-do, quines notes màximes. Ara ja ens queda fer la mínima. La funció mínim ens donarà el valor mínim d'una sèrie de valors proporcionats. Funciona de manera complementària amb max.
Anem a treballar-lo al nostre full i haurem acabat. Ens posarem a nivell d'alumne i faríem el mateix. Signe igual, escrivim la funció, parèntesi, perdó, m'he equivocat, és min, no mig, min, parèntesi, selecciono el rang i pulso intro. Ja tenim el mínim a nivell d'alumne. Per fer-lo extensiu a nivell de tots els alumnes, el punter en forma de creu, clic en el botó esquerre i sense deixar-lo anar arrosseguem fins al final. Ja tenim actualitzat la fórmula, en aquest cas la funció mínima, per a tots els alumnes. Ho fem de la mateixa manera a nivell de columna, és a dir, a nivell d'assignatura. Col·locarem el signe igual, escriurem min, farem parèntesi, seleccionarem el rang, que en aquest cas és la columna, i fem intro. I tenim el mínim de l'assignatura. I per a fer-lo extensiu a la resta d'assignatures farem de la mateixa manera. I ja hem acabat el nostre quadre. Pel que fa a l'aspecte que se'ns ha anat, l'aspecte físic aquí, que se'ns ha anat la decoració del marc, és ben senzill. Això és perdonable. Ens anem aquí i li direm que volem la vora al cantó dret. Ja ho tindrem. No sé si ho he fet, ho he marcat. I ja ho tenim. Hauria de tenir-ho, ja ho tenim. Aquí està. Aquí en aquest exemple hem agafat una base de dades amb noms, alumnes, en aquest cas assignatures, i hem calculat la mitjana, la màxima, la mínima, la desviació tipus, la mediana, la moda i la max. Si en comptes d'assignatura, de notes d'assignatura, podem tenir una altra cosa, que se us acudeixi, qualsevol altre valor, no sé, alçada, pes, nombre de llibres que llegeixen, qualsevol valor, funcionaria de la mateixa manera. Aquest és un exemple que ha estat pràctic. I fins aquí aquest vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. Si us ha agradat, cliqueu en el m'agrada. Si no esteu subscrits, us subscriviu, que us agrairé molt. I us espero amb un altre vídeo d'open source, de programari lliure, que us pugui ser interessant. Fins al proper vídeo.